Vale, al ataque. Ui. Ai, ai, ai. Això no es pot fer, Ostres, ja n'has perdut per tot arreu. Pensa que t'estic gravant empenyent la bici, Home, això és pas complicat. Sí. No puc. Sí, que t'haurà. Mira, mira. La finestra! Tia, tia. Quina passada! Oh. Fem una foto aquí? No, no fem una foto, no fem una foto.